Justament hem escoltat sempre que l'organització de la Festa de Moros i Cristians d'Alcoi és impecable. I diem que en la frase ritual per Alcoi i per Sant Jordi, abans d'entrar, es posa en marxa la capitania dels cristians, que enguany, per cert, és dels croats. Sí, sí, dels croats. En un capità, Javier Vicedo, molt jove, que hem de comentar una anècdota, porta només 2 mesos i pico, ara 3 mesos, no? Sí, va ser una circumstància que hi havia un altre xic anomenat per ostentar la capitania cristiana i per certs motius no es va poder, i este xic que repeteix, l'any passat ja va ser el Feres Cristià, no ho tenia gens en el cap, i per aquestes coses de la festa d'Alcoi, per aquestes coses de camaraderia, de companys, pues la Filà va voler que l'Alferes l'any passat, que va resultar esplèndidament bonico, que fora el capità, i conforme diu ell, que el capità de tots i de tota la Filà. I així n'ha sigut. Sí, realment sabem de la solidaritat de tota la fila dels croats que el dimitir Agustín Giner ha recolzat a Javier Vicedo perquè en 2 mesos i mig ja s'ho poguera eixir fantàstic, com esperem. Efectivament, no s'ha trencat la tradició. L'Alferes del 92, que era Javier Vicedo, ara, enguany, ara mateix, és el capità del 93. Sí. Bueno, la tradició, efectivament, en eixa fila sí. Antigament també és de veres que en l'altre, a finals de segle i principi d'este, quasi sempre l'Alferes repetia a l'any següent el càrrec. Claro, és que hi havia unes despeses econòmiques que tota la gent ho podia fer, i la veritat és que el mateix traje quasi aprofitava. Sí, traje, com diu Antoni Castelló, que ha dissenyat enguany Jordi Cellers. Sí, sí, i jo crec que resultarà, resultarà molt bé, això és la veritat, ho esperem. Clar que sí, per supost, uns trajes que podrem veure i que a més tinc entès que els acompanyats, no? És la fila del capità porten el mateix, no? Bueno, el mateix una no... No el mateix, sí, però una no, categoria efectivament, que podria ser perquè, digna del capità. Sí, que són els cavalleros que també antigament no es tren, però és un acompanyament, és un recolze que es dona al capità, en el qual els trajes també són bastant espectaculars, molt bonicos. Ja tenim així... tenim el ballet del capità Cristià. Sí. El ballet d'Anna Calvo, un ballet molt bonico, i ja... En fi, ja estem veient... Sí, ahir vegem les membres que composen el ballet. Ara, una reverència. El ballet d'Anna Calvo quizás siga una de les pioneres en haver tret ballets al carrer en les entrades, igual de moro que de cristià. Sempre ha tingut molta espectacularitat, molt bonicos, molt innovadors, conforme estem veient. Sí, sí, efectivament. És el color, no? Lo lúdic, el que predomina en aquestes festes, així mateix ho podem veure postes, el ball en el carrer. Estem en el carrer Sant Nicolauet, Toni? Estem en el carrer Sant Nicolau. Sí. És una espècie de divertiment de cor de la noblea, en la qual hi havia un llan, es veu una espècie de bufons. Tots els ballets estan pensats per tindre un sentit, en fi, inclús que no siga simplement una desfilada, sinó que siga també un divertiment i que la gent, el públic, també disfruta. El públic disfruta moltíssim perquè tenim entès que són 15.000 cadires les que se venen al llarg de diversos carrers de la ciutat d'Alcoi per tal de veure, de contemplar, disfrutar i viure l'entrar dels cristians i dels moros. Tenim en imatge el capità, el gran moment. Cristià, sí, sí. Javier Vicedo, sí. Capità cristià del 1993. Em sembla que és esplèndid, eh? Ell és de la fila dels croats.
confeti, és una pluja de confeti la que l'està rebent timbals, percussió importantíssima també en aquestes festes. Important, és una verdadera cortina el que està caent de confeti. La tradició, quan entra en la plaça d'Espanya en la bandeja el capità cristià, enguany recordem de l'afilat d'escroats, el tenen ese privilegi. Ara hi ha un lliurament de les claus, no?, que li ha donat l'alcaide. Des del castell, efectivament, ara no tardarem massa. No tardarem massa, estem esperant emocionats. Efectivament, està quasi arribant a la plaça, a la bandeja. És la plaça emblemàtica d'Alcoi, és la bandeja, s'entén. Estem en l'última baixaeta del carrer Sant Nicolau. Damunt d'una espectacular carrossa està Javier Vicedo, capità cristià d'Escroaix del 1993, de les festes de moros i cristians d'Alcoi, pausadament, però en un ritme fantàstic. S'aproximen ja a la bandeja, descendint, baixen pel carrer Sant Nicolau. Em sembla que és la banda de música de Carcaixent interpretant la fanfària O Fortuna, és el que estem veient. I ahir tenim el capità. A mi em sembla que emocionadíssim, impressionat, vamos, ple de goig. Lògic, i també acompanyat de les guerreres. Sí. Les guerreres, així les tenim en imatges, guapíssimes, maquilladíssimes, en una uniformitat que assombra any rere any. Els croats estan demostrant una majoria d'edat impecable, eh? Sí, no és una fila massa antiga, perquè em sembla que és de l'any 42, 43, una cosa així. O sigui que podem considerar que és una fila jove, considerant és varios segles d'antiguitat que té la festa en Alcoi. Però ja l'any passat, l'any d'Alferes, va ser un Alferes esplèndid, i un any el capità estem veient, no?, que vamos, que crec que estan superant-se. Un plano dels cavalleros que estàvem anomenant fa una mica. També uns trajes esplèndids, crec que, en fi, sí, estem veient los altra volta. Sí, sí, efectivament. És el que diem, que és també un traje bonico, esplèndid, espectacular. I tot el sèquit d'acompanyants de dones. De dones, sí. De dones. De dones. La dona realment té una participació important també, no? Sí, sí, això és la veritat. Encara que sempre llegim les cròniques que se queixen, que no participen del tot, però com a dansarines... Bueno, però en aquestes coses de la festa i la tradició, pues, en fi, aquestes coses són... Jo diria que la incorporació és lenta, però molt segura, i la dona, pues, ja hem vist un ballet esplèndid de dones, i a més, en fi, anem bé amb dones... Per supost.
I a més guapíssimes, eh? Sí, de més menudes, de més jovenetes. Sí, sí. Remarquem que la uniformitat és espectacular, és impecable, van totes en el mateix disseny. Ja, sí, sí, això és, sí que és de veres que, en fi, són massin al coll i sí, són molt estrictes. Els primers trons, les comissions que es formen a les filaes per dissenyar, perquè les teles pues, siguin totes del mateix to, en fi, això sí que hi ha un rigor perquè tinga, pues, la veritat, el que es mereix el poble d'Alcoi, naturalment. Sí, perquè, a més, els alcoians estan molt orgullosos d'esta festa, de la seva història, que, en definitiva, se remunta ja al segle XVII, encara que estructurada tal com la tenim avui en dia. Bé, efectivament. Sí, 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 estructurada tal, ho has dit bé. Des del 1741. Correcte. Però ja en el 17 ja hi havia... Sí, sí. O sigui, hi ha cròniques, hi ha dos bandos, hi ha moros, hi ha cristians, hi ha, en fi, disparo d'arcabussos, hi ha trons, hi ha processons, i tal com formes avui ja són pues, 250 anys, més de 250 anys, que ja és algo, en els tres dies de festa, naturalment. I l'alegria es veu, es reflexa, estan contents. No hem vist encara ninguna persona que estigui seriosa, just del contrari, un somriure bueno, estant per part del públic. Ni en este moment arriba. Efectivament, el xiquet que està entregant-li les claus al capità, bueno, això és la cara, crec que del capità ho diu tot. Sí, efectivament, i el xiquet que li ha donat, que ha fet el lliurament de la clau al capità Cristià, justament l'alcaide que l'ha donat al xiquet ha sigut son tio Antoine. Sí, que és del castell. Exactament, és l'alcaide, i ara ja el capità, el flamant capità Cristià, Javier Vicedo. Ell mateix està imposant-se les claus. Sí. En fi. Manarà d'Alcoi durant estos tres dies, naturalment. Sí, perquè esta és una batalla entre cristians i moros que està guanyada des del principi, la història diu, i sabem que va ser els cristians el bandol guanyador gràcies a la intervenció de Sant Jordi i se s'han venerat el patró d'Alcoi, tan venerat i tan estimat pels alcoians, però això no li resta en absolut emoció. Estan sonant les campanes de l'església de Santa Maria, així, en la plaça d'Espanya, en la bandeja, que anuncien, què és el que ens anuncien? Sí, en definitiva, és l'entrada de cristians, és la ostentació de forces cristianes davant de l'atac dels musulmans. És una espècie de manifestació, de desfilada, d'ensenyar, poguerem dir, lo que és capaç el bando cristià. Els més menuts també participen de sempre en aquestes desfilades, que sembla són el moment més pletòric,
el moment més brillant, o així no ho viuen els alcoians. Ahir tenim, hi ha una esquadra especial, que és la esquadra que així en Alcoi diem una esquadra de negres, però en definitiva està, és una esquadra especial que és té el privilegi les filades que tenen algun càrrec, o bé alferes o capità. Sí. I és molt interessant, i jo diria també que la gent que estan seguint-nos, que contemplaren el públic, perquè el públic forma part molt important de lo que és, de lo que és l'entrar. O sigui, que si es fiquen, o sigui, que hi ha una comunicació, una participació entre vesters i que estan vestits i el públic, que és tot festa, o sigui, que participen també en la desfilada, però d'una manera activa, no desfilen, però no passiva, sinó que participen directament. I la viuen, efectivament, sí. I moltes persones estan des de ben pront, des de la matinada, esperant en la seva cadira, no? Sí. Esperant pacientment que se produïsquen aquestes entrades dels bandols, primer el cristià, evidentment, després el moro. I sembla que l'ambient del bandol cristià és més guerrer, clar. Sí, naturalment, en fi, és força, és una espècie de la justificació de la guerra, de la batalla. És una ostentació, podríem dir. És, en fi, molt diferent a lo que és l'entrada dels moros. Geneig, tenim també a cavall, que van davant des festers, les tropes de la creu. De la creu. Que representa, evidentment, el bandol cristià enguany. Recordem una volta més, el capità cristià pertany a la fila dels creuats. Ahir vam... En fi, la gent com invadix tot el paisatge urbà, tot el carrer, ceres, balcons... I és un públic molt exigent, eh? Sí. Que aplaudix molt, però... També protesta. Quan les coses no... En fi, és un públic molt, molt crític. És que ho entenem molt, eh? Això és la veritat. El públic és... ho entén molt, de festa. La música importantíssima en aquestes festes tan emotives de les filades d'entrada de moros i cristians. I tenim entès, Antoni, que enguany la peça musical és una adaptació de Gregori Casasempere.